Molt bona tarda, doncs portem una setmana més l'actualitat del Club Deportiu Roquetén, en aquest cas el cap de setmana dels dies 8 i 9 d'abril de 2017. Comencem pel futbol base, pels més petits, encara que diem que aquest cap de setmana els equips prebenjamins i els benjamins del Roquetén no han jugat perquè hi havia jornada de descans en aquestes categories. També ha descansat la Leví en aquest cas perquè està disputant la Copa Primavera i al tractar-se d'un grup imparell li tocava la jornada de descans. I on sí, han començat a competir els nostres equips ha sigut a partir de l'infantil cap amunt. Comencem a repassar els resultats, diem que l'infantil tenia un partit complicat ja que arribia la visita de l'Escó i va perdre de manera clara per 2-10, i però molt millor, si pugem a l'esglaó, li van anar les coses al cadet, que tenia un partit molt atractiu, el derbi contra el Xus Catalònia, i el cadet del Roquetenc, que està fent una gran temporada, sens dubte dels equips de futbol base del Roquetenc, és el que més bona temporada està fent en diferència, tenia un partit important davant del Catalònia, va superar amb molt bona nota, ja que va aconseguir una victòria molt clara i molt contundent per 7-2. Gran temporada que està fent el cadet del Roquetenc. Quan el juvenil, que està disputant la Copa Primavera, anava al camp del Jus i Maria i va aconseguir un meritori empat a 2. Passarem a parlar del primer equip del Club Deportiu Roquetenc, que tenia un partit aquí a casa complicat, ja que hi havia la visita de la Unió Esportiva Aldeana, un equip que estava immers en la lluita per la segona plaça, que té moltes aspiracions d'aconseguir l'ascens a segona catalana, i això es va reflectir damunt del terreny de joc, que l'Aldeana, molt més motivat i amb més ganes damunt del terreny de joc, es va acabar posant per un 2. Un partit que en la primera part va ser força igualada, encara que l'equip de l'Aldeana no va arribar més vell a la porteria del Roquetenc. El Roquetenc va disputar alguna ocasió, però van ser els aldeans que van tenir les més clares. En una d'aquestes ocasions van avançar el marcador al minut 26 amb un gol de Dani Fluixà. Marxarem al descans amb el 0-1, encara que la reacció del Roquetenc no podia ser més millor, ja que al primer minut de la represa un clar penal com és sobre Ivan Arasa va permetre a Marc Alegre aconseguir l'empat a 1, i el partit s'anivellà, però ràpidament l'Aldeana, al minut 54, es tornava a avançar el marcador a partir d'una errada defensiva del Roquetenc per a marcar l'1-2. Un marcador que no es mouria, el Roquetenc ho va intentar fins al final, encara que l'Aldeana a la contra podia sentenciar en qualsevol moment, es va mantenir el marcador igualat fins al tram final. Al descompte el partit es va enrere una mica, ja que el jugador del Roquetenc, Marc Alegre, va ser expulsat amb vermella directa per protestar. I tot i quedar-se en inferioritat, el Roquetenc va tenir l'última ocasió del partit, al minut 96, quan Jonathan es va quedar completament sol davant del porter visitant Sergi Auré, però el davanter del Roquetenc no va estar encertat, no va saber definir, i el porter de l'Aldeana, amb una gran parada, va evitar que s'estat l'empat a 2, un resultat que el Roquetenc doncs, va lluitar fins al final, però malauradament no va poder aconseguir puntuar davant de l'Aldeana. Una lliga de tercera catalana que es posa emocionant i que el líder, la Sènia, doncs va perdre el seu partit al camp del Perelló, però la Sènia continua líder amb 66 punts. El Catalònia és segon a 5 punts de distància amb 61. Ampolla i Aldeana, que tampoc van fer tenen 58 punts, i el Remolins Videm amb 57 doncs, també està molt a prop. Quan el Roquetenc, diríem que continua en el mateix lloc, en nou lloc, en aquest cas, 38 punts. S'ha quedat estancat en aquesta part mitja de la classificació. El Roquetenc pràcticament ja no té aspiracions ni d'ascens ni d'ascens. Té un bagatge de 47 gols a favor i 55 en contra. Un Roquetenc que pràcticament està ja estabilitzat en aquesta part mitja de la classificació. No tindrà problemes per mantenir la categoria ni tampoc podrà lluitar per les places d'ascens. I una lliga de quarta de tercera catalana que tanquen una setmana més el Jus i Maria B amb 16 punts i el Godall amb 21. Passem a parlar de la propera jornada dels equips del Club Deportiu Roquetenc. Diríem que el cap de setmana proper de Setmana Santa, el dies 15 i 16 d'abril, no hi ha lliga en cap categoria federada, tant de futbol base com de futbol amateur. L'únic que tindrà activitat serà el prebenjamí del Roquetenc, que disputarà un torneig el dia de divendres, en aquest divendres dia 14 a Tortosa. El prebenjamí del Roquetenc jugarà un torneig en què participaran diversos equips de les Terres de l'Ebre durant tot el dia al camp del Tortosa. I quan a la Lliga, la propera jornada que es disputarà en aquest cas ja els dies 22 i 23 d'abril, el Roquetenc tindrà aquests partits. Quan el prebenjamí groc tindrà jornada de descans, que el prebenjamí Roig, en aquest cas, jugarà al camp del Tortosa Margalef el dissabte dia 24, en una hora que encara no està confirmada. Els dos equips benjamins tindran aquests partits. El benjamí groc jugarà a Gandesa el dissabte dia 22 a les 11 del matí i el Roquetenc Roig rebrà aquí a casa al Tortosa Margalef el dissabte dia 22 a les 10 del matí. Quan a l'Aleví, que sí que tindrà partit a la propera jornada, anirà al camp del Camp Redó el dissabte dia 22 a les 10 del matí. L'infantil es desplaçarà a l'Aldea per a jugar contra l'Aldeana el dissabte dia 22 a les 6 de la tarda. El cadet té un altre derbi, llavors si ho siguis aquesta bona ratxa, el cadet que té també un derbi interessant al camp del Remolins Vítem
el diumenge, dia 23, a les 11 del migdia, i a la mateixa hora, però aquí a Roquetes, jugarà el juvenil, que rebrà la visita del Ulldecona. Quan el primer equip del Club Deportiu Roquetenc, aquesta ratxa de partits seguits a casa, encara li queden 3 partits més, que jugarà com a local pel canvi d'ordre que va haver la primera volta, el dissabte, dia 22, rebrà la visita d'un equip de la part baixa, el Corbera, en un partit que jugarà a l'horari habitual de les 4 i mitja de la tarda. Anem a veure si el Roquetenc trenca aquesta mala dinàmica de resultats últimament i aconseguís contra el Corbera una victòria que aniria molt bé per a ja establir-se una manera per totes en aquesta part mitja de la classificació.